El programa d'informàtica educativa del Departament d'Ensenyament va iniciar l'any 1989 una experiència d'utilització dels mitjans informàtics en l'educació musical en la que participen actualment més de 140 escoles i instituts catalans. Aquesta experiència pretén explorar les possibilitats que ofereixen els ordinadors i els sintetitzadors com a recursos didàctics. Alguns centres han incorporat a cada ordinador una targeta de so que millora les qualitats tímbriques del PC. Per treballar sense destorbar-se els uns als altres, els alumnes utilitzen els auriculars. Els sintetitzadors multitímbrics, a més de les prestacions d'un teclat tradicional, ofereixen una àmplia varietat de timbres i efectes sonors. Aquests instruments electrònics poden comunicar-se amb els ordinadors mitjançant una connexió especial anomenada MIDI. El programa Music permet editar partitures, escoltar-les i imprimir-les. Es pot controlar amb molt pocs comandaments i això fa que els alumnes que no havien tingut contacte amb el llenguatge musical s'acostin a aquest món de manera agradable i amb un cert component lúdic. La razón de que utilicemos sintetizadores y ordenadores en la clase de música es que son elementos muy atractivos para el alumnado y siempre prefieren trabajar en una clase en la que puedan oír este tipo de instrumentos que son más cercanos a su vida actual que no simplemente los instrumentos tradicionales como una guitarra o unos xilofones. L'ordinador simplifica i facilita el coneixement del llenguatge musical tant en l'aspecte de la tècnica instrumental com en el de la notació escrita. Aquesta cançó l'hem realitzada amb el programa Music, que és molt fàcil d'utilitzar. La cançó consta d'una melodia principal i un acompanyament. Los resultados de esta experiencia es que se aprende, yo creo, más rápidamente y se llega a una comprensión intelectual de la música mayor. Y por otro lado, por supuesto, se desarrolla mucho más la creatividad. Això és l'aula d'informàtica. Aquí treballem amb el programa Music l'edició de partitures, la creació, l'anàlisi i la interpretació musical. En aquest moment estem fent una creació musical a 3 veus a partir de la pauta que ens ha marcat la Mercè, professora de música. Primera frase o pregunta, de 4 compassos. Segona frase o resposta, de 4 compassos. La immediatesa de resposta per part de l'ordinador estimula l'autocorrecció, el temps que potencia l'esperit crític i estètic mentre s'escolta allò que es va creant. Els alumnes de l'Institut Salvador Dalí del Prat de Llobregat utilitzen sistemàticament l'ordinador a la classe de música. De fet, les classes de música es desenvolupen a l'aula d'informàtica, on tenim instal·lats els ordinadors amb un equip MIDI i un sintetitzador MIDI. Bona part de la música que escolten avui dia els adolescents està creada amb ordinadors i sintetitzadors. El fet de treballar amb tècniques i instruments tan propers als seus interessos estimula la motivació envers l'aprenentatge del llenguatge musical. Cada vegada més els alumnes coneixen i utilitzen els ordinadors com a eina de treball. Les noves tecnologies possibiliten un aprenentatge més personalitzat i ajuden a tractar la diversitat, ja que els permet progressar amb diferents ritmes de treball. Aquesta és l'aula d'informàtica on fem l'assignatura de música. Tenim 10 ordinadors amb targeta de so, 2 connectats al teclat MIDI i un sintetitzador. Per fer aquesta cançó em donava l'estructura, el tempo que és presto i el compàs que és 6/8.
Vaig inventar-me la melodia amb el teclat MIDI i la vaig passar a l'ordinador. Després vaig fer una segona veu d'acompanyament. L'ús de les noves tecnologies permet que els alumnes aprenguin més en menys temps i per la via de l'experimentació, obrint també noves possibilitats d'expressió i creació. Per això, aquesta experiència ha portat a considerar l'ús de l'ordinador com un recurs didàctic bàsic en el camp de l'educació musical.